Bueno, muy buenas tardes. Molt bona tarda. Bona tarda, bon dia, bon matí o bona nit, en funció d'on es connectin, doncs connecteu. Avui donarem inici al que ha sigut un any de sessions en el marc del seminari El futuro ya fue antifuturismo cimarrón, de les quals n'hem sigut comissàries i curanderes, la senyora Kátia Sepúlveda i jo mateixa. Tal com es va dir en la última sessió oberta d'aquest procés, que incluïa un seguit de sessions tancades mensuals, i que va involucrar 16 grups i artistes individuals que van formar part o que formen part d'aquesta obra que s'inaugurarà el 12 d'octubre als museus i al Centre d'Art Visuals de l'Art Santa Mònica i de la Virreina a Barcelona. Moltes gràcies per la vostra assistència i per la vostra participació. Segurament, a mesura que avancem, hi haurà més persones que s'uniran a la sessió. Ja passen 5 minuts de l'hora oficial d'inici d'aquesta activitat. Avui el nostre espai es vesteix de gala i de luxe. Al llarg de les sessions anteriors hem comptat amb ponents i artistes intel·lectuals de primer nivell. Però per aquesta sessió de Cluenda volien comptar amb una participació especial. Ara la Kátia serà qui doni la benvinguda al convidat d'avui, el nostre gran convidat d'aquesta tarda. No podria acabar aquesta introducció sense donar les gràcies tant al Virreina com al Santa Mònica per tota la feina i per tot l'acompanyament que ens han brindat, també pel seu suport, des del primer moment, quan vam decidir embarcar-nos en aquesta proposta de curanderia. Moltes gràcies, benvinguts i benvingudes. I bé, una última cosa. Tenim unes dues hores de temps de treball, com ja és habitual en aquestes trobades. Hem concebut aquest espai en un primer moment on intervindrà el nostre convidat especial. Després s'obrirà un intercanvi entre nosaltres i el convidat i, per últim, recollirem les intervencions per part dels membres del públic. Podeu anar deixant els vostres comentaris i les vostres preguntes a través del xat que s'ha habilitat en aquesta sala. Al final de la sessió farem lectura d'aquestes intervencions i de les preguntes que envieu per tal que el nostre ponent les pugui respondre i puguem obrir una conversa. I ara, doncs, us deixo amb la Kátia, que serà qui presenti el nostre ponent. Moltes gràcies, Lluberquis, per aquesta presentació. També volia donar les gràcies al suport tècnic, aquelles persones que fan que això sigui possible i que estan al darrere del Zoom, i també a l'equip d'interpretació que avui ens ajudaran a entendre'ns. Hi ha interpretació simultània de català, castellà i anglès. Sí, una coseta, perquè això m'he oblidat de dir-ho. A la part inferior del Zoom hi ha una icona amb un cercle i allà, perquè l'activitat d'avui serà en castellà i en anglès. Doncs en aquesta icona es pot, amb la bola del món, es pot seleccionar l'idioma desitjat. El nostre convidat d'avui és Farid Rakun, és arquitecte multidisciplinar. Hola, Farid, i moltíssimes gràcies per ser aquí avui.
Ell forma part del col·lectiu Ruang Grupa, que en la Documenta número 15, doncs Ruang Grupa en van ser els comissaris convidats. Es tracta d'un esdeveniment que es fa cada 5 anys a la ciutat alemanya de Kassel. La versió anterior de Documenta es va fer entre Kassel i Atenes, però va ser una excepció. Per nosaltres, aquesta edició de la Documenta ha estat una de les millors de la història de Documenta. Pel concepte que aquest grup indonesi, que ve de Jakarta, més concretament, va portar, com a mínim aquesta és la seva ubicació geogràfica, el concepte del Lumbung. Una de les declaracions d'intencions més conegudes i amb les quals jo hi tinc més ressonància és Make Friends, No Art. L'any 2022, que va ser l'any en el qual es va celebrar la Documenta, van estar treballant conceptes com el transindividualisme. També van desplaçar la figura de l'artista individual i van plantejar una sèrie de problemes contemporanis. Com es fa la producció cultural? Ja a l'inici de la Documenta, el quart dia, hi va haver un convidat molt especial, Julia Stuti, que va plantejar diverses maneres de com enfocar un museu més obert al públic i també com es fa la cultura a Indonèsia, com es treballa en aquest país la producció cultural i de quina manera es poden habilitar els espais d'art més enllà de la producció artística. Per nosaltres és també un repte. Estem en un procés de colonització de l'art i el nostre repte és doncs, com podem seguir descolonitzant la manera de produir art. Aquesta edició de la Documenta, com coneguda a Alemanya com l'escàndol de la Documenta, es va produir una acusació antisemítica envers el grup Ruang Grupa i que pot donar lloc a un gran nombre de mals entesos. És per això que volem sentir de primera mà les reflexions que fan davant d'aquestes acusacions arran de la Documenta i que van invisibilitzar la gran tasca feta pel grup. Quan s'estaven produint aquests suposats escàndols, no vam escoltar prou la veu dels comissaris principals. Tothom opinava menys ells. I per això vam considerar que era una reflexió molt necessària, una reflexió que en el context alemany no es va fer i que ara volem portar aquí, en aquest context, en aquest seminari i en aquest laboratori, a mode de conclusió. Per això l'hem anomenat el Lumbung U, així és com hem anomenat aquesta oportunitat. I ja, sense embolicar-me més, volia deixar-vos ja amb en Farid, que és arquitecte multidisciplinar, que és part de Ruang Grupa i que compartirà les seves experiències pel que fa a l'edició de la Documenta. Farid, et donem la benvinguda i moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai, que és cabdal. Moltíssimes gràcies, Katia Juderkis. Aquest el projecte antifuturista, que és com us vaig conèixer. I quan vaig rebre la vostra invitació, doncs em vaig posar molt content, com a mínim a títol personal, perquè, com ja deies, doncs és una qüestió que ja porta candent des de fa un temps.
what I can contribute right now. I intentaré fer el millor possible per veure què és o quina aportació puc fer avui. Intentaré recordar-ho. És refrescant i també tot un repte, doncs, parlar de moltes coses que no he compartit fins ara. He parlat de la Documenta 15, he parlat de Lumbung i em sento com un disc ratllat, que no només m'afecta a mi, sinó també a moltíssimes altres persones. I espero que la perspectiva que pugui compartir avui doncs pugui ser útil no només per a mi, sinó també per a les persones que s'han reunit avui aquí. També vull donar les gràcies a l'equip d'interpretació que facilita la comunicació entre anglès, castellà i català. Disculpo per no poder parlar de manera fluida en cap d'aquests idiomes, així que vull ja disculpar-me davant dels intèrprets, intentaré doncs, que no es perdi res. I agraeixo realment que hi hagi un equip d'intèrprets que ens tradueixin i que es dediquin recursos en aquestes qüestions tan bàsiques. Perquè jo també tinc moltes ganes de conèixer el vostre context. No sóc l'únic, i disculpeu si no alço gaire la veu, perquè aquí on sóc jo doncs ja és tard al vespre i tinc gent al voltant que està descansant. Però espero que em pugueu sentir i entendre bé. Bé, el que anava dient és que jo no sóc l'únic que hi ha darrere d'això, sinó que és un acte de col·laboració en el qual aprenem els uns dels altres. Veig alguns noms familiars i aquesta és la meva versió de la història. Pot ser que sigui diferent d'altres històries narrades per altres persones. I potser més tard doncs, valdria la pena escoltar les seves històries. Membres del nostre equip, un col·lega que es va traslladar a Barcelona fa poc, en Fred, i per seguir aquesta conversa i seguir parlant d'alguns temes que mencionaré més tard. I espero doncs, que no us avorriu de veure'm, no? No sóc l'únic. Bé, espero que pugueu veure bé la pantalla i que també em sentiu bé. Com ja deia, sóc part del col·lectiu d'artistes Ruang Grupa, amb seu a Jakarta i fundat l'any 2000, i amb uns inicis molt, molt humils. De fet, ara també, en l'actualitat, volem mantenir aquest caràcter humil. A mode d'anècdota, quan vam treballar en l'equip de comissaris de la Documenta, jo era una de les veus escèptiques i em preocupava que poguéssim perdre aquests valors, no? La humilitat, el caràcter multiescala, perquè coneixíem la Documenta des de lluny, però molts de nosaltres no la coneixíem bé. I crec que això es va fer palès. Play
quan vam començar a fer això. I també cal tenir en compte que aleshores érem uns desconeguts i molta gent, molts mitjans especialitzats del món de l'art, doncs es formulaven la mateixa pregunta: qui som? I el que dèiem abans, no? La nostra veu. De manera intencionada, moltes vegades ens hem cenyit a utilitzar la nostra veu en aquells casos on era necessari i on no hi havia més opció. Tot això per dir que érem bastant desconeguts. Potser això ara ha canviat, no ho sé. Sobretot venint d'un altre lloc del món, doncs no podem assumir que la gent ens conegui. Però bé, això és el que va passar. I arran de la nostra experiència, no com a comissari, sinó com a col·lectiu d'artistes, perquè molts de nosaltres doncs no ens centràvem en el que era comissionar projectes, doncs no és que ens anomenessin directors artístics, però sí que vam oferir els serveis de directors artístics a l'Art Documenta, no de comissaris, perquè en funció de la nostra experiència com a artistes col·lectius, el model pot canviar. No, això és quelcom que passa a tot arreu, no està vinculat a la geografia, és el model occidental. Moltes vegades l'abstracció és inevitable. I, de nou, penso, bé, pot ser que hi hagi algunes persones que això ja ho han sentit altres vegades i em disculpo perquè no us vull avorrir amb aquestes històries repetides, però crec que és útil. No volíem abstraure'ns més del que era necessari. Com dic, volíem evitar l'extractivisme. Aquí tenim una il·lustració que ens resulta bastant útil i serveix per imaginar una mica el viatge, no? El viatge que encara estem vivint. El riu es bifurca, es trifurca, es divideix en tres i l'aigua continua vessant. I com a humans que som, no som capaços de controlar bé l'aigua, o no del tot, com a mínim, no? I és una bona metàfora, no? Aquest riu ple de meandres. Moltes vegades podem predir coses, però amb aquestes qualitats, parlant d'això de l'extracció, vam decidir que Documenta seria part del nostre viatge. I això què vol dir? Òbviament, el nostre viatge va començar abans de la Documenta i continua després de la Documenta. Nosaltres també seguim, és clar. I aquest viatge, si Documenta esdevingués art del nostre viatge, nosaltres el que volíem era explicar on som i què tenim previst fer, amb o sense Documenta. I després, si Documenta estava interessada en formar part d'aquest viatge, doncs vam pensar, molt bé, doncs
continuem i participem. I això és una invitació oberta que nosaltres oferim, no només a Documenta, sinó a d'altres. Vam explicar, doncs, que estàvem interessats en aquell moment i volíem aquesta relació íntima, perquè ens interessaven molt els recursos, el temps, les possibilitats de fer seguiments, etc. I d'això segur que en parlarem més tard. Per tant, l'extracció, en aquest sentit, des del principi ens vam adonar que els nostres textos inicials ja ho destacaven, això. L'agenda de Documenta moltes vegades era una agenda o unes prioritats occidentals, diguéssim, i això no havia de ser el nostre conjunt de prioritats, que nosaltres no volíem servir una mica aquests principis que establien o que havia establert fins aleshores el Documenta. I això ho vam dir des d'un bon principi. I és curiós, no sé, però van dir que sí. I després va acabar sent el que va ser. Aquest viatge, a finals de 2018, ja havíem iniciat tot aquest projecte del Good School a Jakarta amb altres col·lectius. No només el Ruang Group, sinó Achter Savoring Years i altres grups d'experimentació que treballaven en la creació de col·lectius. I aquesta va ser l'última iteració. Al final ens vam convertir en una plataforma educativa informal i vam canviar la manera de veure'ns a nosaltres i la manera d'autoetiquetar-nos. En lloc de col·lectius d'art, vam començar a anomenar-nos plataforma educativa informal. I això és el que volíem continuar fent. Perquè la invitació va arribar a finals de 2018, també, i alguns, per exemple, el meu grup, era escèptic respecte a convidar aquesta invitació perquè ens trobàvem en un moment molt especial en què ens estàvem construint. Acabàvem de començar un projecte. Hi havia tota l'animació, tota l'emoció en ebullició. Hi va haver alguns moments en què vam poder continuar en aquest viatge i començar a compartir-lo amb el públic. Això és un exemple, però n'hi ha molts més, dels quals podem parlar més tard si algú està interessant, no? Però aquí, doncs, estàvem en un dels espais expositius més antics d'Europa, encara que no s'havia construït així, per ser un espai expositiu, però es va convertir en això. Un dels més importants i dels primers d'Europa. I nosaltres vam intentar donar-li la volta una mica, no?, al seu sentit, no només un pur espai expositiu, sinó més aviat una plataforma educativa o alguna cosa que se li acostés més. I una altra cosa és com aprenem, perquè ja ho hem intentat fer un parell de vegades. Quan nosaltres havíem de treballar en contextos que per nosaltres resultaven estranys o estrangers, el que podíem fer, perquè nosaltres no érem comissaris formats per ser comissaris, o sigui que no podíem pretendre fer de comissaris oficials, diguéssim, no?, entre cometes, però podíem intentar crear un espai fins i tot conceptual, no?, un espai on fóssim convidats com a artistes, convidats amb els recursos de la direcció artística, i això es va convertir en una de les coses més importants que vam aprendre. Va ser molt important entendre nosaltres mateixos quin paper podíem portar a terme allà, com combinar les nostres sensibilitats, com
fins a quin punt podíem forçar els sistemes operatius. Això va ser la manera de dir-ho, no? Forçar el sistema operatiu per instal·lar-ho. Com si creés una màquina diferent, aquest nou sistema operatiu que nosaltres volíem implantar. I aquí estem veient a la fotografia una iteració de Uru House. És a Arnhem, el 2015. I aquí dos dels nostres vells amics, Sanna Farthausen i Arut Hunt, els vam demanar. Arnhem està als Països Baixos, eh? I aquestes dues persones són una belga i l'altra dels Països Baixos, han estat vivint allà des de fa molt de temps i ells ens coneixien molt, nosaltres els coneixíem molt amb ells i llavors, a diferència de la invitació de Documenta, nosaltres no podíem estar vivint a Arnhem gaire temps. Així que vam haver de recórrer als antics col·laboradors perquè també ens ajudessin a imaginar un espai, no? I vam pensar, a veure, què fem? Si obrim un petit espai en una ciutat petita com Arnhem, com podria ser? Doncs això vam fer. Vam obrir una botiga petita, un local petit, aquest, el Kuru House, i aquí doncs vam fer de curadors. I aquí us voldria ensenyar això, perquè en el fons el que vull dir és que no estem inventant res. A veure, el Lumbung no és cap invenció. No ens ho hem inventat nosaltres, ni el Kuru House tampoc. Els que coneguin Documenta 15 segurament haureu sentit parlar del Kuru House que la volíem inaugurar el 2020 com a espai obert, però llavors va venir la Covid i es va convertir en una altra cosa. Ja no va ser un espai obert. I el que nosaltres va ser doncs, ocupar un antic centre comercial. I és interessant, no? Canviar un espai que abans era comercial per convertir-lo en Kuru House. En aquesta casa, Kuru House, i hi va acabar convertint-s'hi. El 2020 vam inaugurar-ho. Però de manera limitada i des d'aleshores, els treballadors de Documenta 15 van utilitzar-ho com a espai de treball. I per a nosaltres això va ser una fita. El poder obrir un espai, entendre'l i entendre que no és un espai programat. No obrim un espai per programar-hi coses i presentar-nos nosaltres. No era aquesta la idea, sinó que bàsicament intentàvem aprendre d'allò que ja hi havia. I oferíem aquell espai perquè altres poguessin fer servir aquell espai per les seves iniciatives, per acollir emissores de ràdio, joves, a l'aparador, els aparadors. Volíem que fossin utilitzables, fins i tot durant la Covid. I tot això va convertir-se en part del nostre tema. I havíem d'explicar una i una altra vegada per què ho fèiem, tot això, no només això, sinó una mica havíem d'explicar d'on veníem nosaltres, perquè a Alemanya hi havia relacions, també relacions econòmiques, però culturalment a Alemanya Indonèsia no és un país gaire conegut. Havíem d'explicar quina relació hi havia entre Jakarta i Kassel i totes aquestes coses. I vam haver d'estar explicant contínuament el nostre espai i la nostra feina, però ho veiem com a part de la nostra feina. Això ja ens semblava bé. No ho veiem com una
com una tasca obligatòria i pesada, sinó que ho veiem com una possibilitat o una oportunitat per aprendre dels altres, per escoltar els altres que també eren per allà. Espero que vagin passant les diapositives, no? Sí, oi que sí? Gràcies. Això és una mica un calendari. Això és com un calendari que marca la trajectòria des de la Documenta 15 al dia de la seva inauguració. Explica una mica quin era el nostre passat, els nostres antecedents, com aquest viatge que nosaltres en què nosaltres ens havíem embarcat va veure's alterat per la nostra incorporació a la Documenta 15 i altres projectes en els quals ens van convidar a participar. I amb aquest diagrama que es va penjar a la planta baixa de la Kuru House perquè tothom el veiés, i és una cosa de la qual podem parlar més a fons després, reflectia molts reptes. Per molts dels que van veure aquest diagrama, una de les coses que els va sorprendre és com, per exemple, els visats anaven apareixent una vegada i una altra. Ja sé que això és una curva d'aprenentatge, no només per nosaltres, sinó per la gent que treballaven amb la Documenta. Explicava les grans dificultats que vivíem quan convidàvem a gent de les excolònies a Europa. Quan els convidàvem a venir a Europa, la cosa era molt complexa. De vegades no ho és. Convidar-los per a un gran esdeveniment com la Documenta o com la Manifesta, que em sembla que se celebrarà l'any que ve a Barcelona, si no vaig errat. Però de vegades es passa per alt però no per ignorància, sinó que sabem que és molt difícil entendre arribar en aquests països europeus a tots aquells que han nascut amb un passaport equivocat o un passaport que no et permetin viatjar arreu del món amb tota tranquil·litat. Perquè hi ha alguns passaports doncs, que et donen facilitats i d'altres no. Resulta que el d'Indonèsia no és un passaport senzill, no et dona gaires facilitats, i fins i tot jo mateix he tingut molts problemes. Molts dels nostres problemes doncs, han vingut d'aquí, del tema dels passaports, i d'això n'hem après molt. Una altra anècdota que potser valgui la pena explicar. Després de l'experiència de la Documenta 15, nosaltres, el Ruan Grupa, estem pensant en subratllar les dificultats que implica demanar els visats i fins a quin punt resulta una experiència deshumanitzadora. I hem d'afrontar aquesta mena d'invitacions. Quan ens conviden, ens hem de barallar per aconseguir els visats. I si no ens ajuden molt, ens veiem obligats a dir no. I que sapigueu que és molt difícil per una persona d'Indonèsia dir que no. Per això les meves veus escèptiques quan va arribar la invitació de la Documenta eren, ostres, al final ens van superar, perquè a nosaltres ens costa molt dir que no, eh? I això, doncs, culturalment és una part de la nostra cultura. També podríem parlar del que deia abans la Càtia. Jo no vull explicar qui som gaire, perquè tampoc no vull que m'arrosseguin
cap a una conversa sense fi i sense, que és un carreró sense sortida, sobre aquests debats antisemites que estan succeint en altres realitats, realitats que són molt diferents de les nostres, però en Ruru House, a principis del 2022 o a principis del 2021, aquesta mena de rebutjos, de qüestions, eren importants. I en aquell moment el que teníem era, per exemple, la llista dels artistes. I nosaltres veníem d'Indonèsia, un país que és, que té una gran majoria de persones musulmanes. I nosaltres vam intentar, bé, no vam intentar. Vam intentar escoltar sense paraules. I aquesta mena d'adhesius ens els vam posar al Ruru House, en aquesta casa que vam muntar a... I també va haver altres coses, doncs, altres declaracions terroristes. Ens van penjar moltes etiquetes que no ens havíem plantejat abans. El nostre plantejament venia del món de l'art. I nosaltres pensàvem en la... obra autònoma de l'art i en posar les persones en un pedestal o l'art en un pedestal. Nosaltres pensant que seríem la direcció artística de Documenta 15, doncs va haver moltes qüestions que ni tan sols ens van plantejar. Molts dels problemes que vam tenir d'aquests desafiaments que ens vam trobar allà no eren coses que ens esperàvem en absolut. Fer-nos a nosaltres com a portaveus de l'islam i després la islamofòbia que es va convertir en un plantejament que ens va afectar. Jo vaig néixer musulmà, però ja ara no m'hi considero. Vaig deixar de ser musulmà fa molt de temps. A Indonèsia, en canvi, vaig haver de... Cada vegada va ser... Indonèsia cada vegada és un país més conservador, que vol dir més cada vegada cap a l'islam, i ara doncs jo tinc problemes amb l'islam. I em van situar en una posició en què, de cop, vaig començar a tenir problemes amb el fet de ser o no ser musulmà, i això doncs va ser un problema greu per mi. We can read it as threat, physical threat happening as well before es pot llegir així? Després dels nostres intents. De fer com... Bé, de fer com això, com un hospital, doncs bé, això és el que va passar. Un lloc acollidor i doncs vam obtenir aquesta reacció adversa. Ara faig una reflexió en aquesta presentació. Encara em resulta difícil perquè implica reobrir ferides que encara no s'han tancat i em resulta difícil, tant en la ment com en el cor. Perquè va ser una situació bastant xocant per nosaltres, també. Vam pensar que nosaltres, com a grup, o com a mínim, havíem intentat crear aquest espai de pau entre artistes i que poguéssim esdevenir un grup de persones que mostraven les seves obres
a Kassel. Això és el que havíem pensat i no donava lloc a aquesta mena de conflictes. El que aspiràvem nosaltres doncs, era a l'aprenentatge recíproc, a poder ajudar-nos. I vam pensar doncs, que seria més fàcil per nosaltres doncs, ajuntar els nostres esforços i poder prendre decisions conjuntes. I no volíem esdevenir els líders ni la única veu de Documenta 15. Sinó que el que volíem fer era reaccionar o no quedar-nos de braços creuats quan passava alguna cosa. Algunes veus es van fer sentir més que la nostra pròpia, però això també forma part de com funciona l'art per nosaltres. Per arribar a un consens es necessita temps i, òbviament, aquestes dinàmiques diferents es donen aquí i arreu. Però nosaltres aspirem a entendre, entendre diversos punts de vista que formen part d'una comunitat. I per això doncs, reaccionem potser un pas per darrere dels mitjans de comunicació o d'altres peces de l'engranatge, sobretot els mitjans de comunicació. Intentem fugir-ne en aquest sentit. Sabem que les coses poden tenir múltiples lectures, però creiem que s'ha d'intentar fer-ne la millor lectura possible. Vam veure aquestes inscripcions, el 187, o per a aquelles persones de Barcelona, doncs potser el nom Peralta els hi sona, el coneixeu. Nosaltres no ho sabíem. Però per a nosaltres, doncs, l'important era, o la manera més responsable de fer les coses és fer-ne diverses lectures. I ens vam plantejar, hem d'obrir Documenta al públic durant els 100 dies que dura? Hi ha molta gent involucrada, hi ha moltes entitats en risc. Hi ha molts factors i, per tant, hi havia d'haver crec que hi havia d'haver una contextualització. Moltes de les persones amb les que treballem, incloent-hi les institucions, entenen doncs, els límits del que intentem fer, però quan es posa en pràctica, doncs, clar, s'entra en un altre nivell de detalls. I això va ser difícil. Bé, doncs es va obrir la Documenta i doncs això és un exemple del que es va poder llegir. Un dels moltíssims exemples. Creiem doncs, que bé, com a indonesi, em sembla molt bé que una exposició o un esdeveniment artístic doncs, transcendeixi l'art i que parli d'altres coses també. I com a una persona que ve d'Indonèsia, doncs aquesta mena d'obertures no hi estem acostumats. És quelcom que queda molt lluny. I en aquella època, doncs, crec que
vam aconseguir fer-ho possible. Però, clar, hi ha un preu que s'ha de pagar, perquè això que veiem a la pantalla també va passar. Alguns dels artistes que vam convidar van venir a Kassel i van haver de fer front a un seguit de reptes, com reagrupar. Això també formava part de les nostres experiències, però amb altres col·laboradors van tenir experiències diferents. Per exemple, doncs aquest espai doncs va haver de fer front a un seguit de reptes i van tenir doncs els grups queer i que no eren blancs van haver de fer front a un seguit d'incidents i de problemàtiques. No entraré en el perquè, simplement dic que va ser així i que això va passar. Una altra cosa que voldria compartir i Fred, que està aquí, bé, poden passar-ho per alt. Artists from Haiti, mostly. Artistes d'Haití també van venir i van fer una exposició en un edifici que havia estat una església, que no estava en funcionament en l'actualitat. I aquest grup doncs també va tenir un seguit de problemes. Una església que havia estat catòlica. I mentre estaven fent els preparatius de la seva exposició, doncs hi va haver gent que es va congregar allà per increpar-los, per cridar-los. I van fer servir aquesta experiència per fer una publicació. Una publicació que versava sobre com aprendre d'aquest tipus d'experiències i com altres persones o ells mateixos poden gestionar aquesta mena d'incidents quan es produeixen. I crec que una de les millors virtuts de ser part d'aquest col·lectiu és que no estan sols. Espero que la seva experiència a Kassel i a la Documenta 15 doncs pugui servir també per a d'altres. Ara parlem del no tant dels artistes, sinó d'aquelles persones que reben la major part del públic dia rere dia, els mediadors. Jo puc compartir el que sé i espero fer-los justícia, però sóc conscient que aquesta no és una imatge completa del que són aquest grup educatiu. Molts d'ells venen del món germanòfon. Nosaltres no. I aquesta experiència doncs té a veure amb el que ells van pensar amb el que podríem fer amb un grup d'artistes com nosaltres. Aquest va ser un dels punts on les col·lisions entre ambdues bandes es van fer més paleses. I
d'aquesta activació de les institucions que hi ha darrere de la documenta, que no fan front a aquest problema. I va sortir una publicació, i aquí parlo a títol individual, doncs és una de les lliçons més valuoses que en podem extreure. Una de les, o arran de la documenta, doncs es poden aprendre moltíssimes coses, perquè implica treballar amb un grup molt extens d'entre 100 i 200 persones. Doncs espero que amb aquest tipus de coses, no només en la comunitat Lumbung, que així és com ens anomenem, des de la documenta 15 som a Lumbung 1. Doncs com podem aprendre de totes aquestes coses que han succeït i que tenen a veure amb altres persones, amb altres individus i amb altres entitats, perquè creiem que com a mínim podríem ajudar a solucionar aquest problema en el futur. He de dir que tot aquest procés doncs, no va ser precisament fluid. Alguns artistes fins i tot van dir que la documenta 15 no volia dir o no implicava que et demanaven presentar obres d'art, sinó que volia dir estar en una reunió eterna. A Ruang Grupa doncs, vam intentar veure i explicar el que intentàvem fer i fer entendre que el que demanàvem a la gent era això. Molts de nosaltres doncs, aprofitem o adoptem diverses maneres de no només reflexionar i aprendre del que va passar, sinó també de redimir-nos. Perquè va ser realment dur. Una altra de les coses que voldria compartir i que considero que val la pena mencionar és la següent. Nosaltres som un grup de treball i en aquest espai no només hi havia Ruang Grupa, sinó que hi havia doncs, aquest debat, aquesta trobada inacabable amb altres. I aquest és un dels elements o una de les experiències que crec que val la pena compartir. Un dels grups de treball més actius va ser el que va fer possible el que comentava abans, les publicacions d'artistes, però no només això. Són publicacions que s'havien començat a planificar anys enrere i aquest grup doncs, va aconseguir ser més àgil i relacionar-les amb el dia a dia. No va ser fàcil, però ho vam aconseguir. I molts dels grups de treball doncs van seguir treballant després de la documenta 15. Fred es va traslladar a Barcelona per diversos motius. Aquest
i altres artistes i altres iniciatives. I també, arran del que es publicava als mitjans de comunicació, doncs vam aprendre a reaccionar com una gran comunitat. Potser haureu vist alguns d'aquests pòsters durant els 100 dies de la Documenta 15. A mesura que anaven passant els dies, com que és un esdeveniment molt llarg, doncs se'ns anava fent molt feixuc, ens anàvem molt causar molt pesat i era realment sorprenent la direcció que adoptaven els fets, no? I vam reconèixer que havíem comès un error, vam demanar disculpes en forma de procés col·lectiu i vam dir també de manera col·lectiva, doncs no el podem eliminar. Vam reflexionar en com ho havíem decidit. I era una lluita. Hem de prendre'ns el nostre temps, som un col·lectiu i això fa que de vegades anem lents. Però des del punt de vista de Ruang Grupa, hem d'entendre que la nostra veu no és l'única veu vàlida. I per això, potser per aquest motiu, no vau sentir a parlar tant de nosaltres. És una conseqüència i és una decisió intencionada, però fem un seguiment, treballem en equip, és un treball en procés i intentem ser coherents a l'hora d'actuar. I bé, crec que aquesta és la meva última diapositiva que he preparat aquí per compartir amb vosaltres. Hi ha alguns grups de treball que continuen? I tornant a les preguntes inicials, aquesta és una de les primeres qüestions que vam treballar al principi, no?, de tot això. Com assumir aquesta qüestió d'Europa? Nosaltres arribàvem aquí sense ser europeus, no érem un grup potent i no ens sentíem còmodes dient que representàvem un estat-nació, ni molt menys, però com a mínim sí que estàvem en condicions de poder embarcar-nos en iniciatives que anessin més enllà de l'exposició. L'exposició era com una excusa. Ara sabem que l'exposició és un vehicle per una cosa que va més enllà de l'art, fins i tot. I ens hem d'assegurar que totes aquestes coses puguin succeir i puguin continuar i que l'espai de l'Umbung pugui continuar existint com un espai on es reflecteixi i es treballi tot allò que hem après al llarg de la Documenta 15. I si continua i tindrà una cara pública, i això ja és un èxit, una cara pública digital. I esperant que no m'hagi oblidat de res més, hem de pensar també en com podem aprendre de les nostres experiències i d'una experiència com la Documenta en podem aprendre. I potser d'altres hagin après altres coses. Per exemple, no voler treballar mai més en col·lectius. Això també és una possibilitat. Però vaja, com dic, ha quedat una publicació sobre l'art de la resistència
i altres publicacions que podran aprofitar altres persones quan es trobin davant dels dilemes i dels desafiaments que vam veure nosaltres, per exemple, les pràctiques antifuturistes, les pràctiques artístiques que venen d'antigues colònies. I la veritat és que jo estic intrigat per com us va. Sabeu que sóc una persona molt interessada, molt, molt curiosa, amb molts interessos, i si nosaltres podem aconseguir que les coses avancin així i podem mantenir la intenció intacta i ho aconseguim, voldrà dir que ho haurem aconseguit, per molt que el viatge hagi estat complex. Molt sabeu que fins ara ens hem estat preparant per aquesta presentació i aquesta fase de preparació, d'aquesta mateixa presentació, doncs ha estat molt complexa, francament. Espero que el que he compartit amb vosaltres no hagi estat en va i tant de bo puguem tenir molt més intercanvi i que hi hagi més diàleg i no que jo parli com si fos experta en alguna cosa que no ho soc en realitat. Moltíssimes gràcies per haver-me escoltat. Gràcies, Fari. Moltíssimes gràcies per les teves paraules, per el teu temps, per el temps que t'has pres o que ens has dedicat a oferir-nos la teva perspectiva i les teves reflexions, unes reflexions que, imagino, no són reflexions individuals, sinó que tenen a veure també amb el sentir, els sentits d'experiències col·lectives i que heu viscut com a grup. Alguns elements ens semblen molt interessants. Per exemple, com, per començar, aquestes violències colonials continuen actualitzant-se, fins i tot en espais que es proposen o que ens donen el vistiplau en la qüestió d'avançar cap a la reparació. Espais que s'acosten a artistes que venen de les antigues colònies, com tu dius. Artistes migrants, artistes que estan als territoris, que s'hi queden, territoris que van ser colonitzats en algun moment i que avui formen i tenen els seus estats independents, però que, producte d'aquesta història, continuen trobant-se en una posició d'inferioritat, d'inferioritat en el poder geopolític davant l'embat del capital i el sistema modern colonial. Hi ha dues coses que voldria plantejar-te, Farid. Voldria conversar amb tu sobre, primer, la primera cosa que voldria comentar i després passaria a la segona. La primera cosa que volia comentar-te té a veure amb rescatar aquest concepte que per vosaltres era essencial. Quina és la proposta que dissenyeu quan de sobte rebeu la invitació per ser comissaris, per comissariar la Documenta 15? Vosaltres vau fer servir aquest concepte de lumbung, un concepte que també ens ressona molt a tots aquells que venim de l'experiència afrodiaspòrica, amb conceptes africans que nosaltres també utilitzem per pensar en allò col·lectiu. Vosaltres feu servir el concepte de lumbung per la proposta del muntatge que vosaltres porteu a terme i que apel·la a la col·lectivitat i que parla d'experimentar l'art d'una manera diferent a com en general s'experimenta i es proposa o com és vista des del sistema de l'art contemporani occidental. A nosaltres, si pots dedicar-hi
al final de la teva intervenció, de fet, has parlat ja una miqueta de la impremta Lumbung, que s'ha anomenat Lumbung. Però jo voldria demanar-te que ens expliquis en uns minuts, a nosaltres i a tot el públic, en què consisteix aquest concepte. Per què vau triar aquest concepte? Per què va ser tan important per al vostre grup adoptar aquest concepte de Lumbung? I com això esdevé una metodologia, una estratègia, podríem dir, de descolonització de l'art? És a dir, una cosa que fa front als modes tradicionals del món artístic, dels camps artístics, de com es pensa l'experiència artística i com es pensa el camp artístic convencionalment. Podries explicar-nos una miqueta aquest concepte i com això es va convertir en una forma de disseny, de muntatge i també d'experienciar el camp de l'art i com va esdevenir una proposta dins del camp de l'art, la proposta que vosaltres intenteu portar i portar a moviment a la Documenta 15? Sisplau, ens ho pots explicar una mica millor? Ho sento, perquè no he explicat això amb més detall. Tenia por d'avorrir-vos si parlava una altra vegada de Lumbung, però gràcies per la pregunta, perquè em sembla que és important i no puc assumir que tothom sàpiga de què és això. Lumbung és una paraula vernàcula de la llengua d'Indonèsia. Tothom sap què és, però no és invenció nostra. Això va començar quan nosaltres vam començar a experimentar amb el col·lectiu de col·lectius. Com esdevenir un col·lectiu de col·lectius? Va ser el 2016-17. És com una mena de manera abreujada de dir-nos a nosaltres mateixos que estem experimentant internament. Com puc compartir jo, compartir-me a mi mateix, jo venint del Ruang Group, i com puc ser un recurs per a altres col·lectius de Jakarta, com el Gundang Sirana o altres grups, altres iniciatives que van ser encunyades per Serum i per altres. Com ens veiem compartint uns amb els altres? Com ens veiem compartint recursos? Així és com nosaltres utilitzem això. Hi ha moltes altres maneres de fer-ho servir. Les botigues, el govern fan servir el terme en altres maneres, perquè també té una versió comercial. Però nosaltres venim una mica... Aquests són els nostres antecedents. Quan nosaltres vam fer la contrainvitació, vam decidir utilitzar aquest concepte de Lumbung, que és com una mena de drecera, perquè ens permetia ser nosaltres mateixos. No vam trobar una traducció fàcil d'aquest concepte i vam dir, doncs mira, farem servir aquest terme que ja tenim establert i l'adoptarem. El continuarem fent servir encara en la nostra llengua vernàcula. I va ser la manera de dir-nos tots que estàvem fent o que continuàvem fent el que ja estàvem fent abans. Potser això es pot qüestionar de dues maneres. D'una banda, des del context europeu. El context europeu es va veure obligat a aprendre molts termes nous. No sé, per exemple, Uru, Lumbung, Nongkrong i molts altres termes que a molts se'ls van fer inacabables. I va ser una manera una mica descarada de respondre això i es podria dir que davant d'aquesta crítica, doncs, això era una manera d'aconseguir que els altres se sentissin els altres de la mateixa manera que ens sentim nosaltres dins el món de l'art. Quan ens toca aprendre etiquetes que a nosaltres ens resulten estranyes, que no venen del nostre llenguatge. Per exemple, el postestructuralisme o qualsevol deconstrucció. Jo què sé, totes aquestes coses.
Doncs a l'escola tot això ho hem d'aprendre, no? I per què? A les exposicions que es fan a Jakarta es fan servir aquesta mena de termes. I potser per això gran part del públic no se senten còmodes opinant sobre l'art, precisament per aquest llenguatge tan críptic i estrany. Aquí a Indonèsia, si fem el que sigui, Nongkrong o Lumbung o el que sigui, són coses que la gent utilitza de manera quotidiana. I no volíem perdre aquesta idea, aquesta sensació de quotidianitat. I la segona pregunta és que la segona part que volia explicar ve del nostre propi context. Si demanes la meva opinió, doncs tot això és com una mena de perspectiva colonitzada, però potser no. Per a ells, implica el risc de exotitzar la cosa, no? De que nosaltres ens venguem com una cosa exòtica i digues, a veure, nosaltres utilitzem això de manera quotidiana, però potser per aquells que ens qüestionen sobre això, potser pensen que nosaltres ens hem inventat això del Lumbung o que ens estem fent expressament, ens estem presentant de manera expressament com si fóssim gent molt exòtica. I és com aquelles exposicions que hi havia abans a l'època colonial, no? Com, per exemple, les ballarines balineses que venen a Europa a ballar davant dels blancs. Era una mica convertir-nos en una cosa així. Potser alguns pensaven que nosaltres estàvem fent això quan fèiem el Lumbung, el Nongkrong i totes aquestes coses. Potser ens equiparàvem a aquestes ballarines balineses. Però nosaltres, com que sabem d'on venim, doncs això ens relliscava una mica, perquè ja sabem que no fem això. No és la nostra intenció per res. I potser també era una cosa saludable. Mirem-ho des del cantó positiu, no? Perquè una altra cosa que també puc explicar-vos és que a Indonèsia un dels impactes que va tenir la Documenta 15 i tot aquest escàndol és que molta gent ha començat a... Gent del món de l'art, i gent del món acadèmic han començat a aprendre coses. No són res de nou, però ara són molta gent que està més interessat en aquests termes de la contracolonització, descolonització, postcolonialisme. Potser això resulti sorprenent per aquells que venen de contextos de les antigues colònies, però crec que nosaltres a Indonèsia hem treballat d'una manera bastant diferent des de la perspectiva cultural amb el nostre procés de descolonització. Moltes vegades, quan les coses... Per exemple, a veure, quan va aparèixer el terme descolonització, per nosaltres això no és una cosa que entenguem gaire. Nosaltres ho enteníem com una tasca que els correspon als europeus. Això és cosa vostra. No ens demaneu ajuda a resoldre els vostres problemes de descolonització. Això és feina vostra, no? O sigui que no hem de portar la vostra motxilla. Ja hem portat la vostra motxilla molt de temps. I encara ens esteu demanant que us ajudem amb això? Escolteu, espavileu sols, no? Moltes vegades aquesta era l'actitud a Indonèsia. Però ara, crec que a causa, arran del que ens va passar a nosaltres a Documenta 15, molta gent ha començat a adonar-se de que potser sí que val la pena continuar explorant aquesta etiqueta i apropiar-nos-la. Potser no s'haurà de dir descolonització, potser s'haurà de dir una altra cosa, però potser val la pena entendre que hem de fer alguna cosa perquè aquest procés el puguem fer nosaltres.
per nosaltres mateixos, per al nostre bé, no per al bé dels europeus. I potser ha arribat el moment de reconèixer que és així, perquè l'intent de treballar en aquestes qüestions ha estat un intent minúscul. Potser d'altres no estarien d'acord amb mi des d'Indonèsia, però jo ho penso, no? Que crec que en això ha tingut un impacte positiu. I ho sento si m'estic extenent massa, però l'última cosa que volia afegir és que penso que també has comentat com ha anat la recepció de tot això. Al principi no estava gaire clar per nosaltres, però vista la recepció que van tenir les coses, ens hem adonat que com a Ruang Group, nosaltres vam començar a fer les coses per nosaltres mateixos, com aquella primera imatge que us he ensenyat, quan encara estàvem allà penjats de l'arbre, per dir-ho d'alguna manera, no? Amb aquell cartell penjat de l'arbre, quan encara érem així, fèiem les coses per nosaltres mateixos. El públic érem nosaltres, anaven adreçades a nosaltres mateixos les coses que fèiem. I afortunadament tot allò va anar creixent i afortunadament no ens hem aïllat dels altres en tot aquest camí. I amb el Lumbung 1, amb aquesta experiència i la creació de la comunitat de Lumbung, aquesta noció de per aquí fem nosaltres les coses es va ampliant cada vegada més gran, perquè aquesta vegada ens hem convertit en interlocal. Ara ja parlem, ja pensem en la dimensió interlocal, no parlem d'internacional i ho fem molt intencionadament, perquè internacional voldria dir els Estats Nacions, però per això sí que per això parlem d'interlocal. Estem creant xarxes de solidaritat entre diferents entitats locals, entre diferents grups locals, i aquests sí són la gent per a les quals fem nosaltres les coses, aquests sí que són els nostres interlocutors. I d'això n'hem après molt. Algunes persones això els va resultar alienant, sobretot venint d'aquelles persones que estaven, que se senten que tenen dret, que senten que tenen dret a que les exposicions com documenta se'ls adrecin a ells i es pensi en ells. Però vaja, pel que jo sé, molts ni tan sols van venir a Documenta, perquè ja sabien que aquella Documenta no estava feta per ells. Quina lectura li hem de donar a això? No ho sé. Quines seran les repercussions de futur? Doncs tampoc no ho sé. No tinc gaires pistes que em puguin indicar cap on tiraran les coses, però per ser-vos sincer, crec que val la pena que siguem oberts a tot això, perquè hem de saber per qui fem les coses. I nosaltres, des del punt de vista de Ruang Group, no tenim, per exemple, presentacions per a VIPs. Mai no fem presentacions per a VIPs, perquè no sabem com gestionar aquestes coses. Nosaltres no venim d'aquesta mena de món. No ens interessen els VIPs i no podem pretendre que venim d'un món així. I potser per això alienem a alguns altres, però voldríem també acollir els altres. Volem acollir la gent que ens interessa acollir, perquè, per exemple, això d'entendre què vol dir un VIP, una persona molt important, que és el que vol dir VIP, doncs sigui una cosa per nosaltres i s'entengui d'una altra manera des de les institucions, sense referir-me a cap en concret, però ja sabeu a què em refereixo. Moltes gràcies, Farid. Aquesta part, la darrera part de la teva reflexió, em sembla molt interessant, perquè precisament l'altra pregunta que volíem plantejar-te va en aquesta direcció. La pregunta té a veure amb el fet que en els últims anys, en espais institucionals i sobretot en els espais institucionals de l'art, hi ha hagut un cert interès per a aquells artistes que provenen de les excolònies, del que en algun moment s'ha anomenat el Tercer Món o el Sud Global. I
s'ha posat a la nostra disposició, igual que us ha passat a vosaltres amb Documenta 15, doncs invitacions i espais que s'han obert a la possibilitat que aquests artistes que tradicionalment han quedat en un espai opac, que han estat ocults o que no han sigut valorats pel mercat de l'art, doncs avui sembla que hi ha furor per ells, que hi ha un gran desig d'obrir les portes, la idea que estem vivint un moment de descolonització de l'art i que l'art s'ha obert a la possibilitat des d'una crítica profunda, des de les seves bases i el compromís amb la modernitat i la colonialitat. Doncs de tot això que ens comentes, i en particular pensant en Documenta 15 i també relacionant amb el títol que tu mateix has donat a aquest espai, ens preguntem quines són les lliçons concretes, no només de la Documenta 15. Crec que això és un fet del que cada vegada anem de parlar més i més. Té a veure amb les lliçons d'aquest temps d'obertura. Quines són les lliçons que en podem extreure un cop s'obren les institucions, generalment en mans d'artistes que gaudeixen d'uns certs privilegis, que han gaudit de la hegemonia i que han vist com es valora la seva obra d'art, doncs un cop aquestes institucions artístiques i els espais artístics s'obren per donar cabuda a d'altres vivències i a d'altres experiències de l'art i de concebre'l i d'experimentar l'art i la creació artística, què succeeix? Què passa quan s'obren aquests espais? Perquè sembla que no n'hi ha prou amb entrar al museu. Tot això em recorda a un text que em van convidar a redactar a un museu de São Paulo. Jo deia, si la descolonització de l'art, em preguntava, té a veure amb el fet d'entrar únicament en aquests espais que no han estat concebuts per a la feina estètica que es fa a les comunitats, d'aquelles comunitats que no provenen de la matriu occidental. És a dir, de quina manera aquestes experiències ens mostren que no n'hi ha prou amb obrir els espais. O, dit d'una altra manera, que aquestes experiències fan palesos precisament els límits d'aquests espais institucionals, que fan que fins i tot quan obren les seves portes, doncs, en surten una sèrie de problemes, de col·lisions entre mons. Crec que tot el que va passar amb la Documenta 15 il·lustra molt bé com quan s'obre o quan es dona l'oportunitat a un grup que ve del sud global, que concep i entén l'art d'una manera diferent i que se'l convida precisament per això, i que després resulta que aquesta institució no té prou capacitat per, com dir-ho, donar la benvinguda a tot allò que es produirà a partir del moment en el qual entrem en aquest espai. Què passa amb la institució o les institucions artístiques que un cop permeten l'entrada no tenen capacitat per poder fer front a aquests canvis, a tot allò que es mou quan es permet l'entrada a totes aquelles persones que no tenien cabuda en el moment en el qual aquests espais es van construir. En el cas de la Documenta 15, vam veure com es van remoure les bases conceptuals i institucionals de l'art a Europa en confrontació amb una altra manera, amb un altre model de pensament de l'art. I en aquest cas, en concret, la pregunta seria, doncs, una proposta com el Lumbung,
però també l'Ubuntu de matriu africana. Experiències que venen dels mons maies, del quechua i d'altres col·lectivitats, d'altres pobles que han produït un altre món i que tenen un apropament diferent al que és l'experiència estètica. Tot això pot ser acollit per aquestes institucions i quines són les condicions perquè aquestes institucions puguin realment dur a terme aquest procés de descolonització. És a dir, no n'hi ha prou amb obrir únicament les portes si no tens la intenció ni la capacitat perquè realment puguem desenvolupar aquests espais o en aquests espais el tipus de proposta que estem en posició i en capacitat de posar en actuació i que volem posar en actuació. En aquests espais, tal i com estan, hi caben experiències com la del Lumbung per a la creació artística, i tenen cabuda aquest tipus d'experiències, o això significa que aquestes institucions realment hauran d'introduir canvis substancials en la seva manera d'entendre l'espai artístic, però no només això, sinó també en la manera en com l'administren, en com el pensen, com a camp específic i també en termes espaials. I bé, m'he allargat una mica, però arran d'aquesta experiència i de totes les reflexions que n'heu fet, seguint aquesta línia de reflexió, quines serien les dues o tres recomanacions que són urgents en aquestes trobades en el món de l'art occidental amb propostes artístiques procedents de mons que en el passat han sigut oprimits, invisibilitzats, dominats, que han sigut ocults o han quedat en l'opacitat per les seves propostes estètiques o per la forma de món que proposen. Això és el que jo volia llançar-te. Què ens diries a nosaltres que ara doncs, tenim aquesta instal·lació i aquest muntatge que farem en els dos museus de Barcelona i en el que proposem com seria un món sense Europa i com es pot recollir això en l'obra artística? O què diries a d'altres artistes que venen del sud global que participen en exposicions, en mostres, què més? En biennals, als quals se'ls convida. De què s'han de cuidar? I, o potser, què és el que hauríem d'exigir en rebre aquestes invitacions per cuidar-nos, per no sortir-ne doncs, amb danys ni violentades tampoc per aquestes, per aquests encontres i aquests desencontres? Sí. Moltes gràcies, gràcies per aquest comentari en el que has mencionat tantíssims temes tan rellevants. Realment has comentat moltes qüestions, he pres nota, però no sé si et puc donar una resposta coherent amb tot. Ho intentaré. Començaré amb el que deies d'aquesta construcció, no?, de mons. El que vam fer va ser intentar ser honestos amb nosaltres mateixos i mostrar-ho, fer-ho públic d'alguna manera. Jo, a dia d'avui, encara no entenc com aquells que són molt més rics, que estan molt més consolidats i que tenen molt més recursos que nosaltres, no entenc d'on els venen aquests sentiments. La construcció del món. Nosaltres construïm el nostre món, el món que se'ns ha ofert. No és el que ens convenia. Venia d'una altra postura.
i volem concebre'l de la manera en el que el necessitem. El problema és quan es van adonar que si ens deixaven simplement ser, doncs que no podríem coexistir. El per què? Doncs no el sé. No ho puc respondre i, de fet, em costa molt entendre-ho, encara a dia d'avui. Però això o així és com em vaig sentir. I una altra cosa que volia comentar, reprenent la teva intervenció. Aquesta inclusivitat de si fem el que hem de fer, de si som políticament correctes, de marcar totes les caselles de la llista, no? Doncs, a veure, nosaltres convidem aquest grup de persones o aquest tipus de persones. Bé, hi ha una pregunta que ens ha arribat i que m'agradaria abordar-la més tard, perquè necessita una resposta molt més profunda. Però crec que això doncs fa manifest el nostre joc polític en les institucions. I també les persones, els individus que formen aquestes institucions. No vol dir que hagin de compartir aquest punt de vista, però com gestionem aquesta interacció, no? Parlant des d'un punt de vista institucional, som conscients del nostre privilegi de poder ser interlocutors de Documenta. Nosaltres, en un coneixement o una experiència limitat, doncs sembla que els problemes o els reptes i desafiaments doncs potser no eren tan grans com en d'altres casos. Quan parlem de sentir-se acollit, no? Que ho has mencionat, com acollir els altres quan els altres són els teus convidats, no una càrrega, no perquè em vulguis obtenir quelcom d'ells. Quan no és aquesta mena de relació, quan és una relació entre diversos punts de vista, diverses postures, diverses cognicions, diverses limitacions, doncs aquí és on entra en joc la política, si em pregunteu a mi, i això passa. Poder gestionar totes les realitats de la Documenta crec que ha sigut tot un aprenentatge i tot i que va ser un desafiament i tot i que va ser molt difícil, sabem que és un privilegi, que ha estat un privilegi. També reconeixem que hagués, amb altres institucions hagués pogut ser molt més difícil. I el que puc dir-vos, doncs, és el que us estic compartint. No tinc una resposta única, perquè cadascú té la seva pròpia situació, les seves circumstàncies. Però per als artistes, no? Aquesta correcció política o el fet d'haver d'anar omplint una llista i marcar totes les caselles, doncs això no és una qüestió que nosaltres ens plantegem, perquè el nostre art té funcions. És una pregunta de caire molt europeu, no? Quina és la funció de l'art? They ask us to carry
I un cop més ens demanen que carreguem la seva motxilla, ens inclouen en el seu activisme, no? En el que han vist a l'escola. I altres programes. I bé, no som només nosaltres. Sé que hi ha molts més altres artistes, sobretot artistes joves, que estan intentant establir unes pautes de com gestionar una invitació, com tractar amb les institucions. Perquè a la Documenta 15 doncs, vam col·laborar moltes, però també col·laborem amb d'altres fora d'aquest univers. Molt sovint hi estem en desacord, d'altres vegades hi estem d'acord, però crec que s'estan produint canvis que van en aquesta direcció. I el que puc dir és que jo intento o fujo que se'm domini en tot el que puc. És com quan et diuen, això és una exposició global i incluirem les veus del sud global. A veure si trobo la paraula correcte, ho estic traduint directament de l'indonesi, no? És com si fóssim marionetes, no? Hem d'actuar, no som humans. Així, aquest és el tracte que se'ns dona. Hem d'actuar i dir, doncs, que algú d'ells defensi la nostra posició. Que, bé, tenim prou valor, com ens mereixem, prou que se'ns inclogui. Aquests marcs institucionals estan allí, a les escoles, a les residències, a les exposicions, a les biennals, el que vulguis, és en tota la maquinària. Com podem rebutjar això? Com podem evitar-ho? Doncs crec que tenim sort perquè nosaltres venim d'Indonèsia i no ens vam haver de moure, de canviar per ser i per fer art. I és el que o seguim fent el que nosaltres anomenem aquesta interlocalitat que explicava abans. Com podem ser, existir, funcionar en la interlocalitat? Ja sé que hi ha molta gent que ho critica, també artistes, i d'aquí també, però estem aprenent d'això també. I com podem evitar haver de traslladar-nos a Europa o a qualsevol altre lloc i que ens dominin, no? Que ens domestiquin, perquè t'inclouen en aquest formalisme o en aquest simbolisme que preparen, que intenten preparar per nosaltres en aquests moments. I think everyone has different answers. I com s'ha de fer? Doncs jo crec que cadascú té la seva pròpia resposta. I potser negar-se no sigui l'única resposta. Per nosaltres, els indonesis, som difícils de dominar. No sé, potser aquesta sigui l'última via. Per nosaltres és molt difícil dir que no. Però després és millor aprofitar aquestes oportunitats i convertir-les en oportunitats. Abans de la Documenta 15 no haguéssim pogut fer-ho, no? Però com convertir-nos en un corrent subjacent? Hem après molt de molta gent i molts que estaven fora del món de l'art, fins i tot. Mai no vam pensar que
havíem de jugar al joc de l'art de la descolonització a Documenta. No, ni seguir-li la corrent als mitjans. Quan parlava del sud global, això són termes que nosaltres no feien servir mai. El sud global, ni el tercer món, són paraules que no fèiem servir. Potser sí, les antigues colònies, perquè això és un fet, no? Però per nosaltres, el fet d'estar treballant en molts contextos postcolonials, perquè, per començar, ens interessa aprendre d'ells, saber com pot continuar sobrevivint l'art en situacions doncs, molt precàries. Això ens permet aprendre molt més que no pas els altres que estan en entorns on hi ha tant suport nacional, etc. No podem aprendre res d'ells, no? Des d'Indonèsia no podem aprendre res de llocs on les administracions ajuden tant els artistes, no? I després aquesta lluita, l'umbung com a concepte o com a mecanisme, continua encara viu en aquests llocs. I, en canvi, ha mort pràcticament en llocs on els estats-nació i la modernització ja s'han fet realitat. Quan s'han imposat la modernització i l'espai-nació, doncs una mica desapareix el lumbung. És com una conseqüència directa, no?, del sistema operatiu, de la lògica que entra en funcionament en aquests projectes. Espero no haver-me estès massa. Crec que és millor que ho deixi córrer perquè no ens queda gaire temps ja. Sí, ha estat un diàleg molt enriquidor, de veritat. Gràcies per haver acceptat parlar amb nosaltres, Farid, i amb nosaltres i amb el públic assistent també. Estem arribant, com deies ben bé, al final de la nostra sessió. És molt tard per en Farid, són pràcticament les 12, falta un quart d'hora per la mitjanit a Jakarta. És molt tard. I per anar tancant, en aquesta tercera part de la nostra sessió, voldríem oferir la paraula al públic per fer una ronda de preguntes. En tenim una ja. Està en anglès. Està en anglès a la tanda de preguntes i respostes, a l'apartat de preguntes i respostes, i diu la formulada una noia que es diu Hortèsia. Espero que encara hi sigui l'Hortèsia. La llegirem. Per mi, tota la polèmica no era més que un intent d'utilitzar-vos a vosaltres per alguns fins. Les obres i el comissariat eren coherents, però el que sí que em va fer sentir incòmode com a artista neurodivergent va ser la inclusió de l'obra de Project Artworks, que de fet era una mica colonial i utilitzava algunes eines d'alliberament i algunes persones neurodivergents per canalitzar unes dinàmiques d'art brut, paternalista i opressiu en lloc d'empoderar narratives neurodivergents. Potser algunes podien ser neurodivergents, però el seu plantejament també era colonial. Aquest és el primer comentari que ens han deixat aquí al xat. De fet, és l'únic. I no sé si voleu animar-vos vosaltres a fer més preguntes o si tu vols contestar aquesta pregunta. Aquest comentari que s'ha fet en el xat. Moltíssimes gràcies. Moltes, moltes gràcies, de veritat, per aquest comentari, perquè per nosaltres, per Ruangrupa, nosaltres hem d'aprendre molt d'aquestes iniciatives. El Project Arts Works va ser molt valuós per nosaltres, perquè, de fet, algunes de les persones amb qui hem treballat eren bons amics, vells amics, altres són nous. Tenim molta sort perquè hem tingut la fortuna de poder treballar amb molta gent. La neurodivergència era una cosa nova per nosaltres, al Ruangrupa. I vam decidir, potser el Fred també sigui una de les persones més ben
posicionada per respondre, perquè el Project Artworks, precisament, ell hi va estar implicat. I poden donar una resposta molt clara des de la seva pròpia pràctica, però la meva versió de la qüestió és que quan vam conèixer les seves pràctiques, molt, molt abans del premi, quan no era una cosa tan coneguda i tan glamurosa, però nosaltres ens va commoure la seva iniciativa en aquells moments i la continuïtat, la seva sostenibilitat i la història que hi havia al darrere ens van commoure. I nosaltres vam pensar, idealment, en un principi, podríem estar no presentant, sinó podríem fer molts canvis en profunditat, moltes intervencions de com podria ser una nova edició de Documenta. És com els nens. També es pot aplicar als nens i a d'altres del Documenta 15. Tal com ha dit abans, nosaltres estem fent les coses per nosaltres mateixos. I aquesta noció de nosaltres es pot ampliar més. I els nens també han format part d'aquest nosaltres. Des del 2010, més o menys. No sé si des del 2008 o des del 2013, però vaja, més o menys des del 2010, nosaltres hem estat... S'han implicat molt amb els nens, perquè nosaltres hem començat a tenir fills, alguns de nosaltres, i aleshores hem començat a ser com a molt honestos amb els nens. I amb la neurodivergència passa igual. Nosaltres volíem intentar esbrinar si alguns de nosaltres personalment, també teníem certa neurodivergència. Si teníem un sistema neurodivergent al nostre voltant. I en aquell moment l'edició de Documenta va ser una oportunitat per incloure aquesta noció. I Project Artworks va ser un punt d'entrada. Vam aprendre moltíssim d'ells. Nosaltres, com a Ruang Grupa, no hem trobat encara la millor manera de posar en pràctica aquestes lliçons entre nosaltres i la teva crítica, Hortènsia, és vàlida. Una part és això, una part és una qüestió de l'aprenentatge per a nosaltres, per a Ruang Grupa, per a Indonèsia. Però, de cara al futur, una cosa que sí que puc dir, que està passant a Indonèsia en els últims temps, no sé si està relacionat amb la Documenta 15 o si no té res a veure, però el cert és que és molt visible en el món de l'art indonesi, o com a mínim en els esdeveniments artístics, no és una cosa que passi d'un dia per l'altre, no? Moltes vegades això comença a ser un art brut o al cap d'un parell d'anys acaba sempre sent així, però actualment en els museus, en les exposicions, a les fires d'art, estem començant a fer les coses d'una manera diferent amb la neurodivergència i amb altres discapacitats. I això ho estem veient. S'està fent palès a Indonèsia. I fins i tot es van adreçant moltes iniciatives als que no es considerarien els públics habituals de l'art, com per exemple els nens o la gent gran. S'han fet alguns intents i crec que encara això implica una gran corba d'aprenentatge. O sigui, tenim molt per aprendre i nosaltres, almenys el nostre col·lectiu, hem d'aprendre molt. Les coses no han estat perfectes amb Documenta 15, però aquesta mena de comentaris són molt
útils per nosaltres, perquè ens ajudaran en el nostre camí. O sigui que felicitats a Project Artworks. I això és una altra anècdota. Per exemple, la subtitulació. Com posar subtítols? Què posar en els subtítols? No totes les coses que nosaltres havíem planificat van acabar fent-se realitat, però hem anat aprenent. I algunes coses sí que han fer-se. Quan aquesta gent, les persones normatives o els que tenen dret a pensar que les exposicions estaven fetes per ells, es van queixar d'aquests petits detalls. I quan es van fer les exposicions o els actes per a gent diferent d'ells, doncs les coses no anaven com havia estat tradició. O sigui que va ser un conflicte molt interessant el que es va crear en això. I ens ha enriquit, ha estat molt enriquidor per nosaltres, com a mínim per mi. Gràcies. Moltes gràcies per la teva resposta, Farid. Hi ha dos o tres comentaris o preguntes més i te les farem ara perquè així puguis anar tancant una mica la sessió. La primera és d'un noi que es diu Ivy, i que diu, tu què en penses de la noció blanca o esquerrana de l'ajuda mútua en comparació amb les idees de l'Umbung o d'Ubuntu? El segon comentari el fa el director del Santa Mònica, Enric. Moltes gràcies, Enric, per el teu comentari, per la teva pregunta. Diu, va, jo també m'animo amb una pregunta. Tinc molta curiositat per saber com va aconseguir operar, comunicar-vos, reconèixer o validar mútuament les propostes tentaculars entre tants col·lectius i col·lectius de col·lectius. Em refereixo a quins canals de comunicació vau fer servir i quins dispositius, com per exemple van ser assemblees, grups de treball, o com ho vau fer? Després hi ha una altra pregunta de Luis Graham Castillo, de República Dominicana, que ens diu, moltes gràcies per aquesta trobada, el trobava fantàstic. I diu, Fari, després d'aquesta experiència i pensant en el futur de Ruan Grupa i com a aprenentatge per a nosaltres, què no tornaríeu a fer en la dinàmica relacional amb aquesta mena d'esdeveniment institucional tan gran? I una altra pregunta, també de la República Dominicana, de Rohane Gómez. Tu penses en a qui adreces la teva peça, la teva obra, mentre estàs en el teu procés de creació? És a dir, penses en el públic quan estàs creant? Aquestes són les preguntes que ens permetran anar tancant. Les poso totes juntes perquè així no et robem tant de temps que per tu ja és de nit. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Sí, ja he fet una migdiada llarga avui. Avui he pogut. O sigui que he tingut sort i estic més o menys descansat. Espero tenir capacitat per respondre a tots els comentaris. Ui, ja em disculpo si no ho aconsegueixo. Per exemple, sobre el futur de Ruhan Grupa i els companys. Aquesta noció de nosaltres cada vegada s'ha anat ampliant més i ha anat canviant com definim aquest nosaltres. Doncs bé, si podem trobar-hi una resposta, ja no són invitacions, eh? Ara per nosaltres, a Ruan Grupa, ha arribat el moment de ser prou forts i tenir prou confiança com per dir nosaltres, ja no esperem invitacions, nosaltres volem prendre la iniciativa. Òbviament, encara estem en una situació una mica precària, però com a mínim ara ja tenim la confiança. Després, com aconseguir que tot això es tradueixi en realitats? Encara no està fet. I aquesta noció de nosaltres, quan podem respondre, si és útil i si pot sostenir
les nostres pràctiques, aleshores nosaltres direm que sí. O sigui, és com una mica una resposta diferent, diferents contextos, oportunitats i possibilitats. I quan direm no? Doncs si no podem respondre això, si a nosaltres no ens resulta útil aquesta iniciativa que ens proposin, aleshores, en determinades condicions, direm no. No ens deixarem temptar. A veure, per exemple, no? Amb això de ser, de tenir una projecció internacional i aquesta mena de coses, això ja no ens tempta a nosaltres. Perquè de vegades pagues un preu massa alt en temps, en energia. Has de deixar de fer les coses que tu voldries fer aquí, en el teu país. O sigui, una mica també torna a ser una cosa extractivista. Quan de nosaltres se'ns extrau més del que nosaltres podem aprofitar, doncs diríem que no. I s'ha de pensar en l'escala del temps. Les coses lentes. Nosaltres estem lluitant per tenir un temps més lent. No deixem de lluitar per això. I una escala, no? Està a una escala adequada. Nosaltres, Documenta se'ns va fer gran. Va ser massa gran, d'una escala que nosaltres no teníem la capacitat d'assimilar, no? Nosaltres ho haguéssim hagut de saber ja d'entrada, o durant el procés de treballar ja ens haguéssim hagut de donar que això era massa gran i volem treballar a una escala més petita. I això espero que em serveixi per respondre a aquesta idea de l'ajuda mútua. La part d'esquerres i nosaltres ho hem estat vivint ja des de fa més de 20 anys. El neocolonialisme de l'ajuda o del finançament estranger. Això fa molts anys que ho vivim i és una de les raons principals per les quals estem fent el que fem a través del Lumbung. Nosaltres no tenim encara una resposta adequada, però seguim experimentant sobre com respondre a tot això. I tornant a la qüestió de la negociació i de no dir que no i tot això, és diferent que el Lumbung o que l'Ubuntu. Perquè una mica tot depèn. Un té la mà més alta i l'altre té la mà més avall. Però què passa si ens donem la mà tots a la mateixa alçada? Espero que aquesta metàfora sigui útil, perquè estic intentant resumir una mica la idea, no? Però la metàfora és aquesta, no que n'hi hagi un que ve de dalt i l'altre que vingui de baix. Com gestionar la qüestió dels organismes finançadors que fins ara han limitat l'èxit? Doncs fins ara el que volem és poder parlar en peu d'igualtat, reunits a la mateixa taula. Si ho poden fer, si tenen intenció de canviar, fins ara no s'ha fet així, no? Però hi ha molta politització. Moltes vegades estan ja com obligats per la modernització, per la lògica de la modernització, per la lògica moderna o de l'estat-nació i no poden negociar amb nosaltres en peu d'igualtat. I aleshores, això és el que fa que sigui diferent Ubuntu o Lumbung o altres coses, perquè són unes relacions que no són transaccionals. Venen d'una sensació de deute, no? A veure, tu no tens diners, nosaltres sí que en tenim, aleshores nosaltres et donem diners i tu fas una cosa. És una cosa transaccional. Aquesta és la relació que tenen moltes institucions amb l'art i d'aquí ve el problema, creiem nosaltres, eh? Però després què passaria si tot això vingués de la lògica de la plusvàlua? Mira, nosaltres tenim això, tenim molt d'això, ens sobra temps, ens sobren idees, ens sobren coneixements. I, en canvi, tu tens unes altres plusvàlues d'altres coses. Et sobren altres coses. Com podem fer intercanvis?
tu i jo. Això fa que la postura i la posició de cadascú canviï des de l'inici, des del punt de partida. És completament diferent. Si sempre pensem que ens sentim amenaçats i ens sentim amenaçats per aquesta lògica de la insuficiència, o sentim que no ens sentim segurs perquè no som sostenibles, aleshores és molt difícil compartir i fer l'ubung o ubuntu. No dic... A veure, nosaltres hem conegut persones que no són riques, que no tenen gaire, però en canvi són molt generosos. I d'altra banda, també hem conegut tots persones que són milionaris, però són molt avars. Generous at all. They're not hospitable at all. They cannot share. Són persones que no són generoses, que no saben ser acollidores, que no saben ajudar. I també té a veure amb la part comunicativa. Amb l'acusació, la recepció. Quan no es fa de bona fe, i de fet això ho he après d'una altra persona, no?, que en sap molt, al cap d'una estona ja aprens a veure quines converses o quines relacions parteixen de la bona fe. I en aquests casos, doncs, només hi ha una acció que té sentit, que és mantenir aquesta relació. Però si no es fan de bona fe, doncs te n'has de desfer, òbviament, amb educació, però desfés-te'n, deslliga-te'n, perquè no val la pena i no serà una relació sostenible. La qüestió de la bona fe és molt important. Parlo en termes abstractes perquè, malauradament, això ho he après per experiència. És a dir, jo he sentit tot això per la meva pròpia experiència i sé que pot tenir diversos significats per persones diferents. La comunicació, els canals de comunicació, aquí estem aprenent qui veu del nostre art, no? Molts de nosaltres n'estem aprenent, no som nadius digitals. I aprenem sobre la marxa, doncs el Zoom, assemblees celebrades a través de Zoom, assemblees en directe. Tot això és un procés que costa molt, però que és necessari. Jo no puc quedar-me amb Zoom molta estona perquè em sento paralitzat, però per sort no estic sol. I per això em sento tan afortunat de formar part d'un col·lectiu. Hi ha moltes persones que tenen aquesta mateixa experiència i que no sóc només jo. Molts els directors artístics de Documenta o d'altres, no us podeu imaginar la pressió que han hagut de suportar. Jo crec que això és quelcom inhumà. Crec que no només ens ha passat a nosaltres com a antiga colònia, sinó que ens ha passat a molts, no? Doncs pels blancs privilegiats, els mascles heterosexuals. Espero que doncs, la gent se n'adoni, que us n'adoneu i que doncs, siguin part també del nostre col·lectiu, no? Que siguin un de nosaltres. Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta bonica conversa, per aquest espai d'intimitat.
que hem aconseguit crear. I també gràcies al públic, als assistents. Farid, la vostra feina, la vostra tasca, ens ha inspirat moltíssim, ens ha impulsat a replantejar-nos les coses, com enfoquem l'art contemporani des d'Europa i des d'altres llocs, des del sud global, com dèiem abans. I la veritat és que estem molt contentes d'haver pogut facilitar aquest petit apropament, d'haver-nos pogut retrobar i poder parlar d'aquestes qüestions que a nivell públic doncs, no són gaire freqüents. No sé si vols afegir-hi quelcom. Doncs simplement donar-te les gràcies un cop més i també donar les gràcies a tots els membres del públic. Aquesta sessió ha estat enregistrada i es penjarà als llocs web del Santa Mònica i del Virreina, també. Així que crec que és important que arribi, o sigui, tenir la veu, crec que és important obrir aquests espais de diàleg i també de cara al futur obrir espais de diàleg encara més amplis. Una zona que per nosaltres és molt remota, la Via Llac, la que bé, s'anomena Amèrica, arran de la colonització, però a la qual molts migrants i també des d'Europa doncs, hem llançat aquesta convocatòria. Moltíssimes gràcies i aquí estem. Aquí seguirem per donar-nos suport mutu i potser obrir la possibilitat d'establir una col·laboració i seguir curant les nostres ferides. Esperem que molt aviat aquestes ferides puguin anar curant-se a través d'aquests agermanaments. Vosaltres ja ho esteu fent com a grup. Ens alegra molt saber que no esteu sols i que tot això va ser una oportunitat per reafirmar aquesta fraternitat i consolidar el procés de germanor artística. I això doncs ara s'amplia amb aquest agermanament a nivell interlocal. Aquesta idea que ens has presentat m'encanta. I també transindividual, que també és un terme inclòs en la proposta de Lumbung. Doncs bé, toca seguir treballant per poder modificar el món occidental. Moltes gràcies per la valentia i doncs, salutacions a tota la comunitat. Thank you very, very much to all. Moltíssimes gràcies a tots i a totes, també a l'equip d'interpretació, perquè sense la interpretació no hagués estat possible seguir aquesta conversa. Gràcies a tothom i doncs ens veiem a la propera. A la pròxima. Gràcies. Fins a la propera. Ciao, ciao. Adéu.